Som al passat amb Ulls de Dona Teatre és una exposició que aplega un conjunt de fotografies que ens acosten a les dones de teatre durant el primer terç del segle XX a Barcelona. Aquesta mostra torna a posar damunt dels escenaris a tot un seguit de dones vinculades amb les arts escèniques. Figurinistes, cantants líriques, dramaturgues, cupletistes, ballarines i dones de circ. La bibliografia dels estudis sobre aquest període i aquesta temàtica són escassos. En aquest sentit, aquesta exposició vol ser un primer pas per obrir un camí per a l'estudi rigorós sobre aquesta temàtica. Aquesta exposició aplega gairebé una trentena de fotografies que procedeixen del fons del Centre de Documentació Museu de les Arts Escèniques i de l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona. El context de l'exposició ens porta a la Barcelona dels primers 30 anys del segle XX. En aquest moment, Barcelona està vivint una sèrie de canvis molt importants. Es produeix la irrupció de les classes populars en la política, es produeix la irrupció del catalanisme, la massificació dels mitjans de transport, com el metro, es construeixen grans edificis a les capitals europees i la cultura es diversifica i s'amplia la seva difusió amb nous mitjans de comunicació, com els diaris, la ràdio o el cinema. En aquest context, Barcelona està canviant a una gran velocitat, però el paper de les dones també està canviant al mateix ritme. Aquesta exposició vol ser un punt de reflexió entorn al relat persistent androcèntric que ha perviscut al llarg del temps. L'exposició està organitzada en 5 àmbits temàtics: teatre i societat, entre bambolines, a l'escenari, cabaret i pista i circ. Tots aquests àmbits abasten l'activitat de les dones que van participar en les diferents arts escèniques. A començaments del segle XX, les dones fan sentir la seva veu a tota Europa. A Anglaterra, Virginia Woolf afirma que una dona només pot ser lliure si té diners i una habitació pròpia per escriure. A Alemanya, Clara Zetkin lluita per la igualtat social i política de la dona. A Itàlia, Anna Maria Mozzoni afirma que la dona ha de treballar fora de casa per allunyar-se del sistema patriarcal. I a França, l'escriptora Colette sacseja la moral burgesa de la seva època amb les seves agosarades novel·les i la seva forma de vida. A Barcelona també trobem pioneres del feminisme, com ara Francesca Bonmason, que va ser la fundadora de la primera biblioteca de dones a Europa el 1910, o la professora Rosa Sensat, que exercia el seu mestratge a dones des d'institucions com l'Escola de les Dones. Una de les fotografies que ens criden l'atenció és aquesta representació d'un concert a l'aire lliure que es va realitzar l'any 1932 a l'antiga Pedrera del Mèdol, a Tarragona, i que va comptar amb la presència del president Francesc Macià. Aquests concerts a l'aire lliure estaven influenciats pel que s'ha anomenat el Teatre de la Natura, tot un seguit d'activitats que es feien a l'aire lliure per tal de cercar un major contacte amb la natura i arribar a un major nombre de públic. A l'exposició també trobem tot un seguit de fotografies que rescaten de l'oblit tot un seguit d'actrius, cantants i ballarines. Es tracta de dones empoderades, cosmopolites i viatgeres, que van fer la seva carrera professional arreu dels teatres més prestigiosos europeus, com podien ser la Scala de Milà o els teatres de Londres. Una d'aquestes artistes és la Carmen Tórtola València, una ballarina que va convertir la seva vida en una llegenda. Potser seguint allò que va dir Eugeni d'Ors, que la millor manera de defensar-se de l'oblit era creant una llegenda. La ballarina Tórtola València va recórrer els teatres i els escenaris d'arreu del món, amb llargues gires a Europa i a Llatinoamèrica, fins a la seva retirada dels escenaris l'any 1930. Amb aquesta fotografia, que mostra el seu bagul que la va acompanyar tota la seva vida, podem il·lustrar aquest peregrinatge arreu dels escenaris. Tórtola València va ser una dona lliure que va mostrar el seu ball modern, atrevit i sensual, com el que feia Isadora Duncan a França, al llarg dels escenaris. I també la seva vida personal va ser un símbol de llibertat. Doncs, d'ençà que ens retirà dels escenaris l'any 1930, va viure acompanyada de la seva companya sentimental a la seva casa de Sarrià fins a la seva mort. En aquest context cultural que va tenir lloc a Catalunya entre 1900 i 1930, trobem escriptores destacades com les dramaturgues Carme Carr i Carme Montoriol, que juntament amb altres dones van obrir la porta cap a la modernitat cultural i literària. Carme Montoriol ben podria ser l'exemple d'una d'aquestes dones. Les seves obres plantegen trames agosarades per la mentalitat de la seva època.
Per exemple, en una d'elles, l'abisme, una dona i una filla lluiten pel desig d'un mateix home. En una altra, l'huracà plantejava el conflicte materno-filial a través del complex d'Edip. Les obres de Montoriol són ben modernes, doncs incorporaven totes les teories psicoanalítiques freudianes i obligava els seus protagonistes a qüestionar-se la seva escala de valors. En el fons, tant Carmen K. com Carmen Montoriol qüestionaven la moral de la seva època, que volia dir qüestionar els valors tradicionals catòlics i obrien la porta per a la implementació dels nous valors laics. L'exposició també rescata algunes de les veus líriques més importants de la seva època i que encara avui en dia són recordades. És el cas de la mezzosoprano Conchita Supervia, que encara avui en dia continua sent un referent, ja que va marcar un precedent per a cantants tan llegendàries posteriors com Teresa Berganza o Maria Callas. La vida de la Conchita Supervia pot ser un bon reflex de les dificultats i dels nous camins que van obrir artistes com ella en el seu moment. Conchita Supervia va fer carrera professional a dalt dels escenaris més prestigiosos d'Europa, com a la Scala de Milán o als teatres de Londres, amb obres de Rossini i d'autors catalans ben destacats. La secció Cabaret i Pista ens porta a recuperar tot un seguit de cupletistes i actrius que van trepitjar els escenaris de la seva època. Parlar de cabaret i cuplet ens porta inevitablement a parlar de l'Avinguda del Paral·lel, que va ser l'escenari on es van desenvolupar la carrera professional totes aquestes artistes. Barcelona s'emmirallava llavors en els cabarets de París, del Moulin Rouge i després també de Hollywood. A dalt de l'escenari d'aquests cabarets, les artistes i cupletistes abordaven temàtiques ben diverses. En una primera etapa, el cuplet es cantava en castellà i la temàtica era més aviat tradicional, doncs s'abordaven temes com les relacions filials o la família. En una segona etapa, a partir de 1910, el català es va introduir en el cuplet i aquesta va ser la llengua de les seves cançons. A la vegada, això va suposar una renovació de la seva temàtica i les lletres parlaven de la societat que estava canviant amb els nous temps, és a dir, que parlava de temes com la transformació de la ciutat, els mitjans de transport o els nous mitjans de comunicació. El cuplet sempre es va moure entre l'ambigüetat i la provocació i va ser molt popular a la Barcelona fins al 1930. L'exposició també dedica un apartat al món del circ. Aquest espectacle, ben popular, no va tenir, però, una llarga durada a la ciutat. El món del circ no va ser un art hegemònic en la seva època. Tot i així, va ser ben popular i una mostra d'aquest èxit va ser el circ equestre, fundat per el portuguès Gil Vicente Alegría i la seva dona, Micaela Alegría, una empresària pionera. Doncs va ser la successora d'aquesta nissaga de famílies dedicades al circ. Ambdós eren propietaris del Circ Equestre de Barcelona, situat al bell mig de la plaça de Catalunya. La seva durada va ser de 16 anys i es va perllongar entre 1879 i 1895, moment en el que va haver de tancar les seves portes davant l'inici de l'urbanització de la plaça de Catalunya. El Circ Equestre de Barcelona va acollir tota mena de representacions. Per suposat, va acollir representacions relacionades amb el món del circ, on van actuar les figures més representatives del moment, de tota Europa, i també representacions teatrals de tota mena. La seva vida, però, va ser una mica curta, doncs només va tenir una existència de 16 anys. Aquesta exposició és una exposició pionera, doncs rescata de l'oblit a tot un seguit d'actrius, escriptores, dones de teatre, artistes, cantants líriques vinculades amb les arts escèniques. Amb aquesta exposició volem donar veu a tot un seguit de dones ben modernes, cosmopolites i que van obrir el camí per la modernitat cultural catalana.